Hola, em dic Ricard Coll i aquesta és la meva última novel·la, una novel·la negra que es diu Els crims de Collserola. Transcorre l'acció en aquests paratges que vosaltres coneixeu també, Santa Creu de Lorda, l'ermita de Sant Medí, el pantà de Vallvidrera, el pantà de Can Borrell i la pròpia Vallvidrera, naturalment. Però com és possible que en aquests paratges que vosaltres estimeu succeeixin també coses tan estranyes com la desaparició d'una noia que només feia que esperar el seu company? Una altra persona que treballava en una petita revista d'interès local. Per què la policia no troba rastre d'aquestes persones? Existeix alguna dubtosa o sinistra institució a casa vostra? Això només ho podreu saber llegint el llibre. I jo us el recomano perquè l'he escrit jo i m'agrada, esclar. Llegint el llibre i passant-ho tan bé com pugueu, endinsats en el plaer de la lectura. Moltes gràcies.